Doncs bon dia de nou. Tornem a ser aquí amb una nova ponència. Si us plau, ocupeu les cadires perquè ara mateix, com sabeu, Fintech està organitzat per la Federació de Gremis Instal·ladors de Catalunya, per FEGICAT, i per saber més sobre FEGICAT hem convidat el Raül Rodríguez, que és director general de FEGICAT. Quan vulguis. Hola, hola. Gràcies. Bé. Bueno, comencem amb aquesta frase, que és arribar junts és el principi, mantenir-se junts és el progrés, treballar junts és l'èxit. Bon dia a tothom, el meu nom és Raül Rodríguez, soc el director general de FEGICAT, la Federació de Gremis d'Instal·ladors de Catalunya, i avui el que farem amb aquesta sessió és endinsar-nos una mica en el món associatiu, explicar-vos realment què és FEGICAT, què fan totes les associacions que formen part de FEGICAT i d'alguna manera el perquè de la seva existència. Allò que moltes vegades ens costa esbrinar, ens costa comunicar, doncs és important que siguem conscients de tota la feina que es fa des del propi col·lectiu. Un altre aspecte que també és molt rellevant com a federació és que som completament independents. És a dir, no depenem de cap organització empresarial, de cap empresa i, per tant, les decisions que prenem nosaltres són decisions consensuades pel nostre equip de persones que treballa contínuament a FEGICAT i, per tant, no estem influenciats per cap empresa. I les decisions que portem a terme són decisions per defensar de forma clara i contundent el col·lectiu d'empreses que representem. FEGICAT, fer una mica d'història, al final es va crear gràcies a la unió de dues federacions a nivell de Catalunya. Una d'elles era FERCA, la federació històrica en la que estaven tots els gremis en el seu dia integrats, i AGIC, una associació d'empreses instal·ladores, una associació de gremis que va néixer com a conseqüència d'una certa escissió en el si de FERCA. De fet, hi havia dues federacions en un moment coexistint, cosa que no tenia cap sentit perquè ens trobàvem d'alguna forma amb les diferents taules de treball amb la Generalitat, i gràcies a un esforç per part de les dues juntes directives, per part dels dos presidents que en aquell moment tenien presència en les dues federacions, es va assolir el repte, un repte majúscul, el 2017, de crear la nova Federació d'Instal·ladors de Catalunya, que en aquest cas és FEGICAT. De fet, va ser una fita molt important a nivell d'organitzacions empresarials i vam rebre el Premi PIMEC a la millor iniciativa empresarial dut a terme per una organització d'aquest estil. Però FEGICAT no seria possible sense les associacions que la formen. Els gremis són fonamentals en la construcció de totes aquelles fites i de tots aquells objectius que assolim des de FEGICAT, i són aquests 20 gremis que formen part de la federació. Val a dir que la federació té un paper diferent a la resta de les associacions. Les associacions tenen un paper més territorial, més de serveis, més d'estar molt, molt, molt a prop de l'empresa instal·ladora en tot allò que realment necessita, i la federació és el paraigües per defensar els interessos i els drets de l'empresa instal·ladora, ja no només amb la Generalitat de Catalunya, amb municipis, sinó que també amb el propi Ministeri a través de les dues federacions nacionals que ens representen, que és CONAIF i FENIE. En total, FEGICAT està formada per 20 associacions empresarials, 20 associacions o gremis que estan repartits per tota Catalunya. Són associacions que són comarcals, algunes provincials, algunes municipals, i aquesta és una gran diferència de la resta d'Espanya. De fet, la cultura associativa a Catalunya és molt i molt forta, i això el que provoca és que, a diferència de la resta d'Espanya, hi hagi aquest ventall tan important d'associacions per tot el territori. A la resta d'Espanya les associacions són més provincials. Això té certes avantatges, però també té uns punts forts molt importants. Els punts forts és que estem molt a prop de l'instal·lador. Aconseguim establir una relació amb l'empresa instal·ladora que, si fóssim associacions, per exemple, provincials, seria pràcticament impossible teixir aquesta confiança. Per altra banda, està la complexitat de coordinar i de que, diguéssim, tots els equips, totes les persones de l'equip vagin en una mateixa direcció. Aquest també és un dels papers importants que des de FEGICAT es treballa. Al final, totes aquestes associacions representen a la seva vegada 5.600 empreses instal·ladores que a la vegada donen feina a 29.000 llocs de treball directes que no indirectes. Per tant, estem parlant d'un volum important
d'activitat econòmica que d'alguna forma amb accions com aquesta o amb accions com la que vam tenir ahir amb el conseller i amb el primer tinent alcalde de Barcelona, doncs es posa de manifest que realment som un col·lectiu que té una importància rellevant dins de tot el que és el present i el futur que tenim com a país. Parlem de les accions. De fet, FEGICAT, com hem dit, va néixer el 2017 i estem en un moment ara força dolç. Hem treballat d'una manera molt dura per aconseguir certs objectius i el que m'agradaria amb aquesta ponència és explicar-vos 4-5 fites que hem assolit durant els darrers anys i els darrers mesos i que jo crec que donen sentit a l'existència de FEGICAT i donen sentit a tot el treball i tota la feina que totes les persones que formen part de FEGICAT han fet durant tots aquests darrers anys. És aquest compromís al qual tot el col·lectiu hauria d'estar eternament agraït i que d'alguna forma convidem a totes les empreses que encara no s'hagin vinculat a les associacions gremials i a FEGICAT que es vinculin, perquè realment la feina que es fa és una feina increïble. De fet, un president d'una associació que jo recordo i que tinc amb molta estima sempre em deia: les associacions, si no existissin, s'haurien de crear. I és que és impossible que nosaltres, de forma individual, assolim les fites que de forma col·lectiva estem assolint. Per això, la imatge d'aquest coet que despega i que ara mateix, diguéssim, que estem en una línia dolça en la qual FEGICAT s'està convertint en un interlocutor molt fort davant de la Generalitat de Catalunya a través de les federacions nacionals, a través dels ministeris i també dels municipis. Per què? Bàsicament perquè tenim molt clar quina és la nostra manera d'actuar, tenim molt clar quin és el nostre objectiu, que és la defensa dels drets i interessos de les empreses instal·ladores per sobre de qualsevol altre. No hi ha cap altre aspecte que ens importi més. De fet, la nostra feina es basa dia a dia en la defensa del propi col·lectiu. Parlarem del primer. Deixeu-me que marxi uns anys enrere, potser ara ho veiem molt de lluny, tota la crisi sanitària, la pandèmia, el que ens va tocar viure. Les associacions també van patir moltíssim en aquella etapa per donar servei i per estar a l'última de les darreres informacions que ens donaven des del Ministeri, des de la Generalitat, i per aclarir també molts aspectes que durant dies i dies i dies sembraven dubtes sobre quina havia de ser l'activitat de l'empresa instal·ladora. I ens trobàvem això, que els instal·ladors en un moment donat no podien treballar per resoldre avaries urgents d'aigua, llum i gas. I va ser a través de les federacions nacionals i de FEGICAT a nivell de Catalunya que van fer gestions amb la Secretaria, amb la Generalitat, per poder donar un missatge clar a través dels cossos policials de Mossos d'Esquadra i a través del Departament d'Interior perquè les empreses instal·ladores poguessin actuar a treballar, a resoldre les urgències i que se'ns identifiqués com un servei essencial. Fixeu-vos fins a quin punt és important l'activitat d'una associació. Si en aquell moment no hi hagués un col·lectiu unit i fort, doncs segurament moltes d'aquestes empreses s'haurien tingut que quedar a casa, tancades, sense facturar ni tan sols les urgències que en aquell moment s'havien de donar als diferents clients que tenien activitat econòmica. A partir d'aquí, doncs molt bé, ens deixaven treballar, però ens trobàvem amb un problema, que no se nos ha prohibido trabajar, però és que tampoc podemos hacerlo. Això són declaracions d'una de les empreses instal·ladores que també estaven agremiades. I per què no podien treballar? Doncs senzillament perquè hi havia una ruptura d'estocs amb els equips de protecció individual. No hi havia forma d'aconseguir mascaretes, no hi havia forma d'aconseguir gel hidroalcohòlic. I clar, això, com a empresaris que sou, és un problema enorme, perquè no assumeixes el risc d'enviar el teu treballador a que agafi una malaltia important i que en aquell moment no sabíem quins eren els efectes finals que això podia tenir. Més enllà de les conseqüències fins i tot empresarials, estem parlant d'empreses petites, de micropimes, i per tant la relació que vosaltres teixiu amb els vostres operaris és una relació molt familiar. Això va provocar que moltes empreses es quedessin tancades i no tinguessin por a continuar la seva activitat normal. I de fet aquí és quan nosaltres ja vam començar des de l'inici, però vam començar a exigir a la Generalitat de Catalunya que dotés d'EPIs els operaris que han d'atendre les avaries urgents. És a dir, si nosaltres érem servei essencial, com és possible que ens obliguessin a atendre urgències, però per altra banda no tinguéssim els equips de protecció individual
per poder atendre-les. Era un sense sentit. No podíem entrar a cases de persones que en moltes ocasions estaven contagiades, famílies senceres, i que en un moment donat es quedaven sense gas. Com es podia assegurar la higiene i la salut d'aquestes persones? Estem parlant de subministraments essencials, fonamentals, electricitat, aigua, gas, que és en allò en el que totes les nostres empreses treballen. I a partir d'aquí és quan FEGICAT va començar a fer una tasca important amb la Generalitat, amb la decepció tremenda de que ningú ens va atendre. Vam parlar amb Acció, vam parlar amb el secretari de Treball, amb el secretari d'Empresa, no vam tenir una resposta clara, estaven completament col·lapsats. De fet, Acció, el Departament d'Acció, va crear una bossa d'empreses que facilitaven i proveïen d'aquests materials, però totes estaven sense estocs, amb rotura d'estocs. I va ser quan FEGICAT va decidir, FEGICAT i tots els gremis que la formen, van decidir fer un pas endavant i agafar el protagonisme i assumir el risc, assumir el compromís que ha de tenir un col·lectiu per ajudar i per donar servei als seus associats. Va ser quan FEGICAT, a través dels gremis d'instal·ladors, va fer una compra enorme, per nosaltres enorme, encara que 50.000 mascaretes puguin semblar poques, amb una inversió que era totalment arriscada en un moment en què no hi havia la seguretat plena de que realment ens fessin entrega d'aquestes mascaretes, i la Junta Directiva de FEGICAT va assumir aquest risc. Va assumir el risc de dir, escolteu, nosaltres hem d'estar a per totes amb el nostre canal. 50.000 mascaretes i 40.000 litres de gel hidroalcohòlic. I aquestes fotografies que veieu són fotografies del personal de les associacions. Personal de les associacions repartint el material en un moment en què era perillosíssim. Personal amb les seves famílies, amb els seus problemes personals, però que van agafar en aquell moment el compromís, que podrien haver-se quedat a casa perfectament, van agafar el compromís de sortir al carrer i d'entregar una per una aquestes mascaretes i aquests gels hidroalcohòlics a les empreses instal·ladores associades. Per tant, una fita que no vam tenir l'ajut de ningú i que per una iniciativa col·lectiva van decidir tirar cap endavant. També un altre aspecte que nosaltres vam denunciar molt en aquell procés va ser la qüestió de que la facturació de 2/3 de les empreses instal·ladores en el primer any de pandèmia va caure moltíssim. De fet, amb una enquesta que va fer FEGICAT, i això també és molt important, FEGICAT actua com a observatori del sector. Si nosaltres no donem dades de com està el sector i de quins problemes té el sector, qui les donarà? No les pot donar cap altra entitat. Doncs aquí vam denunciar moltíssim la problemàtica que hi havia amb el tema de facturació i va ajudar a que totes les empreses instal·ladores entressin a formar part d'aquells grups empresarials que podien sol·licitar tot el tema de les ajudes de l'ERTE. Mossos d'Esquadra, tema intrusisme. Nosaltres som una de les úniques entitats a Catalunya que som assessors tècnics de Mossos d'Esquadra. De fet, ahir, no sé si ho vareu veure, però a la inauguració estava el cos policial. Hi havia una representativitat del cos policial de Mossos d'Esquadra. Per què? Perquè, diguéssim, es recolzen amb nosaltres per ajudar-los amb tot el que és el tema de la detecció d'intrusos en diferents mercats, però sobretot i molt especialment en el mercat del gas. Suposo que tots haureu sentit en algun moment les problemàtiques que hi ha amb els falsos inspectors de gas. Organitzacions criminals que van a casa dels clients, els estafen, els manipulen i es fan passar per operaris d'empreses instal·ladores. I això repercuteix molt negativament sobre el nostre sector. Per tant, ens veiem amb l'obligació de treballar amb Mossos d'Esquadra per dignificar el nostre sector, per dignificar l'empresa instal·ladora i d'alguna manera donar consells a la ciutadania en general, perquè això al final és molt complicat fer accions per tallar-ho de socarrel, sinó que has de fer una pluja fina d'informació i de comunicació perquè tota la ciutadania entengui quines són les accions que poden fer per no prendre mal en aquest sentit. Mossos d'Esquadra detienen a una pareja de falsos revisores de gas implicados en 7 estafes. És a dir, a partir de la implicació de FEGICAT, Mossos d'Esquadra van començar a desmantellar organitzacions criminals que es dedicaven de forma sistemàtica a estafar a persones amb temes de falses inspeccions de gas. Vam intervenir a TV3, aquestes accions de comunicació, vam intervenir diverses vegades a TV3, vam intervenir diverses vegades en mitjans de comunicació escrits, vam intervenir diverses vegades a la ràdio per poder, d'alguna forma, explicar i donar aquests consells a la ciutadania. De fet, aquesta ponència que veieu és una ponència que vam fer dirigida a tots els
caps de les unitats de proximitat de Mossos d'Esquadra de la Generalitat de Catalunya. Totes aquestes persones són les encarregades d'identificar aquells grups i aquelles organitzacions criminals que treballen en el propi territori. I per això, d'alguna forma, vam rebre l'esdeveniment més important de Mossos d'Esquadra, en el Dia de les Esquadres, el premi a una de les millors iniciatives empresarials dins del seu camp. O sigui, un honor que realment otorguen a molt poques entitats. I, de fet, a més, vam arribar a acords de col·laboració amb altres fabricants, com Testo i Junkers, en aquest sentit, per fer un vídeo que va tenir una tirada nacional. De fet, això està penjat també a diferents associacions de la comunitat d'Andalusia. Per transmetre aquests consells es va fer una campanya molt forta, ajuntaments, xarxes socials, precisament per donar aquests consells. I ara, avui dia, podeu veure per la ciutat de Barcelona i per Catalunya segurament aquests cartells, això és un retall d'un cartell que els administradors de finques estan col·locant a les comunitats de veïns precisament per comunicar a totes les persones que tinguin cura de qui obren la porta i que si tenen dubtes, que sisplau que truquin a l'empresa instal·ladora associada. I si no tenen cap empresa instal·ladora associada i de proximitat, que truquin al gremi, al gremi d'instal·ladors, per poder-li donar una empresa instal·ladora de confiança. Abans us deia i us parlava de la nostra independència com a entitat. La nostra independència a l'hora de tirar cap endavant iniciatives que defensin els drets i els interessos de les empreses instal·ladores. I això ho podem dir amb la veu ben alta. Van ser l'única associació d'empreses instal·ladores que va iniciar un procés de denúncia amb Endesa i Gas Natural per la publicitat, per competència deslleial, per la publicitat d'instal·lacions que ficaven a dins de les factures. Endesa i Gas Natural tenen les seves comercialitzadores de referència. Les comercialitzadores de referència són aquelles que tenen els seus clients al que era la tarifa TUR, la tarifa d'últim recurs. I aquests clients que estan a la tarifa TUR són clients que els hi venen donats. És a dir, no són clients que capten en el mercat lliure, sinó que els hi venen donats a través del govern. Doncs aquestes companyies el que feien era introduir publicitat a la pròpia factura i, per tant, feien competència deslleial a totes les empreses instal·ladores. Però és que no només a totes les empreses instal·ladores. Clar, parlem d'associació d'instal·ladors, però és que tots els expositors que tenim aquí avui dia estan també directament afectats per això. I, per tant, és un aspecte important que entenguem que les associacions d'instal·ladors també fan sector. La seva feina no només beneficia el canal d'instal·ladors, sinó que beneficia a tota una cadena professional. I, per tant, també s'ha d'entendre el recolzament i diguéssim, la proximitat que ha de tenir tot el sector també amb el canal principal de prescripció, que és l'empresa instal·ladora. En aquest sentit, vam estar anys amb aquest tema, vam tenir mals de caps, no podem dir que no vam tenir mal de caps amb això, però al final vam aconseguir que la Comissió Nacional del Mercat de la Competència sancionés Endesa amb 5,5 milions d'euros. Com us deia, digueu-me quantes entitats o quantes associacions, organitzacions empresarials han tingut aquest compromís per als membres que representa. De fet, això podeu dir, 5,5 milions d'euros és una misèria per un grup com Endesa. I sí, és una misèria. Però el que no diu això és que la Comissió Nacional del Mercat de la Competència va introduir els seus editors dins d'Endesa i el que va aconseguir és trencar totes aquestes dinàmiques. I estem parlant que els clients que estan amb la tarifa d'últim recurs en aquell moment eren el 50% de tots els consumidors d'Espanya. El 50% de tots els consumidors d'Espanya, que és una autèntica barbaritat. Clients que teníeu vosaltres i que d'alguna forma els hi arribava la publicitat encoberta per fer aquest tipus d'instal·lacions. I, per tant, eren operacions i negoci que vosaltres d'alguna forma podíeu perdre. De fet, Gas Natural, amb la companyia comercialitzadora de referència, va anar per una altra via i el que van fer és reconèixer aquesta activitat
i el que va passar és que directament van obrir la porta a la Comissió del Mercat de la Competència perquè audités els seus processos. De fet, si Endesa i Gas Natural no estan fent, aquestes comercialitzadores no estan fent aquestes pràctiques, però no només aquestes, tota la resta de comercialitzadores que estan en el camp de comercialitzadores de referència no estan fent aquesta pràctica, és gràcies a la denúncia que es va portar a terme per part de FEGICAT, aguantada i sustentada per tots els gremis d'instal·ladors que la formen. Un altre aspecte important, a l'estat de les instal·lacions. Qui denuncia com està l'estat de les instal·lacions? És a dir, contínuament estem escoltant que hi ha incendis a les comunitats de propietaris, cada any hi ha morts com a conseqüència d'incendis degut a instal·lacions elèctriques en mal estat i això ningú ho està atacant. És increïble. És increïble si us digués que, per exemple, l'altre dia reunits amb bombers de Barcelona, que per cert, ja us explicaré perquè hem fet diverses accions, però de fet amb bombers de Barcelona estem solucionant tot el problema dels punts de recàrrega de vehicle elèctric a la ciutat de Barcelona, ho estem treballant amb ells, però Bombers de Barcelona no té un llistat de les causes dels incendis que es produeixen en els diferents habitatges. I quan nosaltres preguntem als instal·ladors, ens diuen que en el 46% de les seves operacions són com a conseqüència de trobar-se caixes de derivació cremades o endolls cremats o instal·lacions que es troben en mal estat. Per tant, és un aspecte importantíssim que hem de treballar com a federació i que nosaltres d'alguna manera tenim la responsabilitat també de fer-li veure a la Generalitat de Catalunya que té el seu departament de seguretat industrial que realment hi ha un problema amb aquestes instal·lacions i que alguna cosa haurem de fer per conscienciar la ciutadania de que tenir una instal·lació elèctrica és com tenir un cotxe. I oi que passem cada any la ITV del cotxe? Per què no controlem aquestes instal·lacions que també poden causar accidents importants? De fet, FEGICAT, quan va observar tot aquest panorama, va demanar directament a la Generalitat que creés un observatori que recopilés les causes dels incendis domèstics. Encara estem batallant amb això. Costa. Després us explicaré la importància que tenen aquestes fites perquè realment no és feina d'un mes, ni de 2 mesos, ni de 3 mesos. Estem parlant de feines que a vegades porta anys que s'assoleixin i que s'aconsegueixin. I per una altra banda, i lligat amb la qüestió de demanar a l'Observatori que recopili les causes dels incendis domèstics, ha estat tot el tema del manteniment. De fet, el manteniment de les instal·lacions elèctriques en comunitats de veïns de més de 100 quilowatts, és a dir, aquelles instal·lacions que estan sotmeses a inspecció periòdica, va ser retirat, va ser anul·lat de la legislació catalana fa un temps. I el que nosaltres estem demanant és que es recuperi perquè la sinistralitat que està havent en aquest tipus d'instal·lacions és molt superior a la sinistralitat que hi havia quan estaven aquests contractes de manteniment. Per tant, no és un aspecte que nosaltres volem fer corporativisme, sinó que també volem aportar el nostre granet de sorra per tot el que és el tema de la seguretat de les instal·lacions. I l'última fita, que jo crec que és una de les més importants, perquè si no aquí podríem estar hores, al final ahir parlava amb una responsable de màrqueting d'una gran multinacional i em deia: mira, Raül, nosaltres estem utilitzant un canal de difusió que ens funciona de conya, que és online, amb els instal·ladors, que va molt bé i que tracta d'explicar-los quines les últimes novetats en el reglament electrotècnic de baixa tensió. I els deia, bueno, això està molt bé, però què és el que realment necessiten les empreses instal·ladores? En què hem de bolcar els nostres esforços? En què s'ha de bolcar una entitat com FEGICAT? Òbviament, també és important la part de comunicació de novetats amb els diferents reglaments, però aquest és el problema que teniu al dia a dia, ara mateix, les empreses a camp. No teniu treballadors. Això està provocant una inflació increïble en el sector. No podeu atendre ni tan sols peticions de clients que hi ha mesos d'espera per fer instal·lacions, per exemple, fotovoltaiques. No hi ha vocació, doncs això s'ha de treballar. Hem d'intentar treballar i havíem d'intentar fer un pas endavant per fer-li entendre a la Generalitat de Catalunya que anaven molt, molt mal enfocats. De fet, FEGICAT va crear un informe, un estudi de mercat, l'única associació a nivell estatal que va crear un informe hiperexhaustiu sobre les necessitats de treballadors en el nostre àmbit, a nivell de Catalunya, i vam traslladar aquesta preocupació amb aquest informe
a la Generalitat de Catalunya. De fet, amb l'última reunió que vam tenir amb el president de la Generalitat, que ens vam trobar amb una entrega de premis, ens va dir i ens va confessar que el nostre informe el tenia a sobre la taula. Que important és que el president de la Generalitat entengui quina és la problemàtica de les empreses instal·ladores per donar-li sortida. Perquè, malgrat ens pesi, hem de tenir en compte i és molt important la col·laboració de l'administració si volem resoldre els nostres problemes. De fet, vam fer una campanya increïble en els mitjans de comunicació, vam sortir a premsa, vam sortir a televisió i tothom es posava les mans al cap, no? Perquè a cada reunió que anàvem dèiem molt bé, esteu marcant aquí unes xifres d'assoliment d'objectius de potència renovable instal·lable, però qui la farà? És que totes les lleis les feu des del despatx i no sou capaços d'aterrar la problemàtica real que tenim avui dia. És impossible assolir els objectius de renovables si no tenim un teixit empresarial sa, un teixit empresarial equilibrat i un mercat laboral amb persones per poder contractar. És que serà completament impossible. I aquesta és la consecució d'un any de feina, un any i mig de feina aproximadament. Bueno, això ho estem portant denunciant des del 2018, amb la Direcció General d'Ensenyament, des del 2018. I la setmana passada signem aquest acord. Un acord amb la Conselleria d'Empresa i Treball per crear una xarxa d'aules distribuïda per tot el territori, una xarxa d'aules equipades, homologades per fer certificats de professionalitat, és a dir, no per fer formacions, i això potser és políticament correcte, perquè els polítics es pengin la medalla i dir que estan fent coses. No, formacions perquè les empreses, quan contracten a una persona, no li durin 2 dies. Han de ser formacions tècniques, especialitzades i d'alguna forma portades des del propi col·lectiu. Si no fem això, si deixem que els ajuntaments ens marquin quina ha de ser la formació que han de tenir els nostres treballadors, és que anem malament, no? I per tant, aquí com a col·lectiu hem de donar un pas endavant. Bueno, ahir el conseller ho va anunciar amb el president de la federació. El dilluns es va fer aquesta roda de premsa. Jo diria que és una de les fites més importants. Ara toca treballar aquest conveni, però estigueu completament convençuts de que en els propers mesos rebreu notícies sobre l'evolució d'aquest acord. I moltes altres coses. De fet, no m'agradaria extendre'm gaire perquè podríem estar hores parlant, però us podria parlar de les nostres accions que hem fet amb Endesa Distribució. Sabem quins són els problemes que teniu diàriament amb E-Distribució. Nosaltres els patim també, però d'alguna forma reunions amb els grups polítics, amb els parlaments, amb la Direcció General d'Endesa Distribució per intentar solventar un problema que té difícil solució. De fet, E-Distribució va implementar un programa, una plataforma per tirar cap endavant totes les altes de nous subministraments, canvis de potència, sol·licituds de variant, gràcies a la intervenció de FEGICAT, que va agafar els membres d'Endesa i els va dir: senyors, mireu el que està fent Iberdrola a la Comunitat Valenciana, repliqueu el que està fent Iberdrola, sisplau, no seguiu encara amb el telèfon i amb el correu electrònic. Vam portar els d'Iberdrola, vam fer una reunió juntament amb els d'Endesa i vam aconseguir que Endesa es prengués en sèrio el creament d'una plataforma per poder portar un seguiment més exhaustiu dels nostres expedients. Malgrat això, sabem que és complicat i d'alguna forma des de les associacions empresarials i des de FEGICAT es dona un servei a l'instal·lador associat per procurar que tots els expedients que teniu encallats puguin tenir sortida. I moltes més altres coses, però ho sento, ja el temps és limitat i no em vull extendre gaire més. I la preparació, no sé si alguns de vosaltres feu muntanya, però realment l'esforç que fan aquestes persones és titànic. És una mica masoquista, perquè es passa molt malament. De fet, jo vaig estar al maig al Marroc, vaig fer un 4.200, va ser una experiència vital important i recordo que a 3.400 em va donar mal d'alçada i vaig decidir continuar. Vaig pensar, fins que no em faci mal al cap, doncs continuaré i al final vam aconseguir amb l'equip de persones fer el pic i després vam baixar amb total tranquil·litat.
Però això és l'esforç que fan totes les persones que treballen dins del si de FEGICAT. Persones involucrades amb el projecte que dediquen les seves hores de forma altruista per tirar cap endavant iniciatives que afavoreixen a tot el col·lectiu. I crec que això és molt important posar-ho en valor, no? I per això, d'alguna forma, fem aquest clam, no? Aquest clam perquè totes les empreses instal·ladores de Catalunya es vinculin amb les seves associacions i treballin per defensar el col·lectiu. Bàsicament, el que veieu i el que us he pogut mostrar no arriba ni a l'11%, però el que nosaltres podem comunicar és a l'11%, i del que comuniquem segurament no us arriba ni al 5%, perquè estem molt atabalats en el nostre dia a dia, a vegades per obrir correu de l'associació. Ens arriba un correu de l'associació, escolta, no, tinc molts altres problemes, no, això ja ho deixareu, ho fico en una altra carpeta, en una altra bústia. Mireu el que s'està fent. És informació rellevant, és informació importantíssima. De fet, totes les persones que entren en una associació i es vinculen amb una associació empresarial, ja sigui a través de les comissions de treball o de les seves juntes directives, adquireixen un coneixement del mercat que és increïble. És un coneixement del mercat que t'obre una visió impressionant per poder prendre decisions al llarg de la teva activitat econòmica i intentar que aquestes decisions siguin encertades i que no siguin decisions equivocades. Però el que veieu potser és el 5%, però el 89% no ho veieu. Es fa una feina increïble, increïble, des de les associacions. I això és important posar-ho en valor. Per això, d'alguna forma, tenim el compromís avui com a FEGICAT de donar a conèixer aquesta feina que es fa, encara que sigui una petita part de la feina que fem, per posar en valor la feina que fan les associacions, els gremis d'instal·ladors en el seu territori i la feina que es fa des de la federació i de totes les persones que treballen i estan vinculades. Però aquesta és la clau. La clau són totes les persones que treballen dins del si de les diferents federacions. Persones amb idees diferents, amb conceptes diferents, amb preocupacions diferents, però el més important és que al final arribem a consensos dins d'aquestes comissions de treball. Consensos que ens ajuden a tirar cap endavant iniciatives tan importants com les que us he presentat abans. Per tant, la veritable clau de les associacions empresarials no és ni tan sols l'equip que forma part de la federació i que està en estructura. La veritable clau són les persones que dediquen el seu temps i que tenen un coneixement real a peu del carrer del que passi dels seus problemes per traslladar-los i perquè l'equip el treballi i que pugui d'alguna manera empènyer aquestes iniciatives. De fet, m'agradaria fer un homenatge a totes aquestes persones que admiro plenament, les admiro perquè dediquen hores del seu temps, dediquen hores de les seves famílies, dediquen hores, treuen moltíssim temps de la seva vida personal per dedicar-li a una associació empresarial. Al final, per mi FEGICAT és la meva feina, o sigui, és com si fos d'alguna manera la vostra empresa per vosaltres i jo em dec a la meva feina, però totes aquestes persones estan treballant de forma altruista pel col·lectiu, no? I això cal tenir-ho molt present i cal posar-ho molt en valor. Per tant, des d'aquí transmetre la meva profunda admiració per tots vosaltres. Bé, i al final, la federació per què serveix? Doncs al final és una eina, nosaltres som la vostra eina. Som la vostra eina per protestar, per donar la vostra opinió, per fer pressió, per anar a visitar els organismes públics. Sense FEGICAT, sense les associacions gremials, això seria impossible. Us imagineu vosaltres com a empresa anar a un partit polític a demanar-li el que és? Que ni us obren la porta. Ni us obren la porta. Hem de ser nosaltres els que, gràcies a totes les persones que estan amb els diferents equips de treball, consensuem una estratègia i tirem cap endavant les nostres iniciatives amb una programació clara. Per tant, això és el que us dona formar part d'una federació empresarial. I ara imaginem, posem-nos a imaginar, us he parlat abans de el que representem, 5.600 empreses, però som 17.000 empreses a Catalunya. 17.000 empreses a Catalunya i 5.600, que ja no està malament, però què fan la resta? Què feu la resta? Què feu per defensar la vostra professió? Què feu per vincular-vos amb el vostre sector?
Què feu quan no podeu tramitar un expedient? Què feu quan surten accions que van en contra del vostre negoci? L'única manera de treballar-ho és participar. Llavors, imagineu-vos ara per un moment que aquestes 5.600 empreses es transformessin en 17.000 empreses. Quina seria la capacitat que tindríem com a col·lectiu de fer accions a nivell de Generalitat? Imagineu-vos, hi ha 26 gremis d'instal·ladors a Catalunya. FEGICAT representa 20. Què fan la resta, els 6 gremis restants a Catalunya? Per què no estan recolzant una federació que defensa els interessos de totes les empreses instal·ladores de Catalunya? Quin és el valor moral que li estem donant al col·lectiu, quan totes aquestes no fan pinya? Com no podem no fer pinya amb les federacions nacionals, amb CONA i amb FENIE? Tenim aquesta responsabilitat, tenim la responsabilitat de cara als nostres, perquè no podem sortir a explicar-los als instal·ladors què han d'associar-se si nosaltres després com a associacions no som conseqüents amb el que hem de ser. Hem d'estar en el lloc en el que tenim que estar i hem de donar exemple. El que hem d'intentar és deixar-nos de tant individualisme d'una vegada i d'una vegada per totes prendre consciència de que realment la potència que tenim és una potència desmesurada. Moltíssimes gràcies a tots i a la vostra disposició. Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Raül. Raül Rodríguez, director general de FEGICAT. Crec que ha quedat claríssim la importància de la federació i la feinada que es fa i que s'està fent i que es continuarà fent. Ho deixem aquí nosaltres. Tornarem a partir de 3:15 de la tarda amb una nova ponència.